Avui, el Foment del 2017, des del rol econòmic i social que amb la democràcia ens ha atorgat, treballem a consciència en defensar els interessos del món empresarial. Així de clar. I per aconseguir-ho, promovem un entorn favorable per a l'activitat productiva i sostenim un diàleg el més fluid possible amb els poders públics i els representants de la societat civil. I per fer això amb la màxima eficiència, que és com intentem de fer-ho, és indispensable que continuem sent un actor respectat i rellevant com hem estat sempre al llarg de la història, per la qual cosa tenim una cura especial a mantenir-nos independents de qualsevol interès polític o corporatiu que no ho sigui l'interès general del món empresarial de Catalunya.